us presentem un lloc creat perquè tornem com més aviat millor a la nostra vida d'infants. Entrem? Estàs entrant a un centre únic a Espanya i pioner a Europa en el tractament del càncer infantil. Un lloc molt especial creat gràcies a la il·lusió i l'esforç de moltes persones per a millorar la vida de moltíssimes més. Aquí l'espai s'adapta a les nostres necessitats i les de les nostres famílies. Ara, les visites i controls mèdics són més suportables, fins i tot quan et toca esperar una estona. A l'hospital de dia rebem el tractament que necessitem. Estem monitorats amb les tecnologies més avançades i després podem tornar a casa. Pels que s'han de quedar aquí durant més temps, hi ha una planta amb habitacions molt grans i còmodes. I si cal fer una intervenció senzilla, ara es pot fer en aquest mateix edifici. Una de les coses que més ens agrada és que tot està pensat perquè ens puguem moure lliurement. Fins i tot quan necessitem la màxima protecció, com després d'un trasplantament de medul·la òssia, podem sortir de la nostra habitació i jugar amb seguretat. Com sempre, els professionals que ens cuiden són a prop quan els necessitem, i els nostres pares també. No és com ser a casa nostra, però se li sembla una mica. Al SJD Pediatric Cancer Center Barcelona, l'assistència mèdica es realitza en paral·lel amb la recerca més capdavantera. Així, la informació arriba més ràpidament als investigadors i als equips assistencials. Això es tradueix en nous tractaments. Tot això passa cada dia en un lloc on arriben persones de tots els orígens, cultures i condicions. Un lloc on tots els equips treballen sense descans perquè el nostre pas per aquí sigui el més positiu i més breu possible. Aquesta és la nostra manera de tractar el càncer infantil, un model propi que es consolida amb aquest centre. Benvinguts al SJD Pediatric Cancer Center Barcelona, un lloc de tots i per a tots.